Aparells de mesura del temps atmosfèric. L'anemòmetre. Aquest aparell és l'anemòmetre. Mesura la velocitat de l'aire. El primer que haurem de fer és encendre'l, és digital. Apretarem aquest botó vermell. L'encenem. Un cop encès, ens hem de fixar que té molts números. El número que ens interessa, el que mesura la velocitat, és aquest més gran, que està dalt de tot. L'altra cosa que hem de tenir en compte són les unitats. D'acord? Nosaltres les unitats que ens interessen són quilòmetres hora, km/h. Llavors hem de mirar aquí. Ara mateix està marcant m/s, metres per segon. I hem d'anar apretant la tecla Win fins que ens surti la unitat que ens interessa. L'he apretat una vegada i ja ens surt quilòmetres hora. I ara veieu que ens separa dos números d'un punt, per un punt. El punt per nosaltres és una coma. Anirem buscant on hi ha la màxima velocitat. Els companys ens han d'ajudar amb això. Anirem buscant on es mou la màxima. Ara està la màxima, 3.2. Ha sigut el màxim que he vist. Per tant, la nostra velocitat màxima serà 3,2 quilòmetres hora.